El món de la sanitat a la Catalunya Central també ha sortit al carrer aquest dilluns al matí en protesta per la imputació de Carmen Cabezas, la secretària de Salut Pública de la Generalitat, per una suposada discriminació en la vacunació de determinats cossos policials. Per això, un nodrit grup de treballadors de salut pública ha sortit a les escales de l'edifici de l'antic hotel Pere III a Manresa, on es troben els serveis territorials, per donar-li tot el seu suport tant a ella com a la resta d'encausats. Al capdavant de la concentració s'hi trobaven Imma Cervós, gerent del CatSalut a la Catalunya Central, i Rosa Bastit, delegada del Govern a la Catalunya Central. Aquest suport que fem als càrrecs que han estat imputats que no té cap mena de sentit, gent que ha deixat la pell en èpoques molt complicades, com era el Covid, que hi van ser en tot moment i que no té cap mena de sentit el que està passant ara. Per tant, el rebuig frontal a qualsevol d'aquests temes que no hi veiem l'explicació. I és que el jutjat d'instrucció número 17 de Barcelona ha proposat cridar Cabezas i altres tres càrrecs de salut de la Generalitat com a investigats per possible discriminació en el procés de vacunació de policies nacionals i guàrdies civils en plena pandèmia, que consideren discriminatori, quan des de Salut es defensa que sempre es va actuar amb criteris professionals. Ètics, i també científics, tècnics i professionals. És a dir, la vacunació es va seguir sempre una priorització marcada pel Consejo Interterritorial de Salut Pública i a partir d'aquesta evidència científica, aquest Consell Tècnic i aquesta priorització davant dels vulnerables es va fer vulnerabilitat i professionals essencials i aquesta va ser la prioritat que sempre es va seguir i seguint a tota Catalunya per vacunar les persones. En un moment recordem que hi havia molt poques vacunes que venien amb comptagot i per tant s'havia de ser extremadament curós amb qui aplicàvem cada vacuna. La concentració s'ha repetit a altres punts de la Catalunya Central, com ha estat el cas de la Fundació Altaia, entre altres centres.